Gelats, me cago en Déu! Bona tarda. Un gelat de vainilla, sisplau. És tancat. Com? Però si són les 6 de la tarda? Ja fa 2 hores que som tancats. Tanquem a les 4. A les 4 tanquen? Una gelateria? Ho sabes a quina hora hem obert, Borinot? A les 4 des de matí. Portem oberts 40 hores. 14. Això. I per què obren a les 4 del matí? Perquè mos surt dels collons. Ara. I qui els hi compra gelats a les 4 del matí? Ningú. I així per què obren? Per plegar vantes. Ara. A veure, un moment. Això no té cap lògica comercial. O sigui, vostès es lleven a les 3 de la matinada. I obren aquí a les 4 de la matinada, que és negra nit. Com el carbó. Ja, i les primeres 6 o 7 hores, quants gelats venen, més o menys? Ni un. I quan arriba l'hora que la gent vol gelat, vostès pleguen. Però quina manera de guanyar-se la vida és aquesta? A què et dediques tu, fill? Treballo en un banc. Ix! Ja hi som. I mos diu quina manera de guanyar-se la vida és aquesta. Sanguijueles. Això, sanguijueles, en castellà. A veure, a mi m'és igual comprar gelat de vainilla aquí o a un altre lloc. Però ja els hi dic, s'equivoquen. Farien molts diners si vostès obrissin i tanquessin quan toca, es guanyarien molt bé la vida. Tu recordes aquella frase que va dir aquell de si ens llevem ben d'hora, ben d'hora? Sí, esclar. Doncs nosaltres diem, si mos llevem ben d'hora, ben d'hora... Abantes mos gratarem sa figa. A veure, si vostès tanquen a les 4 de la tarda i ara són les 6 de la tarda, què collons hi foten aquí? Dir que és tancat. Tu sabes la feinada que és. Vinga, venir gent, que tots volen gelat. I nosaltres vinga a dir tancat, me cago en Déu. Sí, però això no té cap sentit. Ets ben curt, fill? És més curt que el pet d'una puça. Sou masoques. Es maçó que ets tu, que vols un gelat de vainilla i portes 5 minuts en una gelateria que és tancada. I per què esteu aquí si no treballeu? Per fotre! Exacte, per la satisfacció que dona que vingui un bastrús com tu i poder-li dir tancat, bèstia bruta. Lladres! Ei, me'n vaig a la competència, esteu tarats. No t'encenguis tu ara, Ja sencer. No, és que... Mos cremarà separada. I tant que Apaga, la vinga. Mira, com que ets català farem una excepció. Sí. Gelat de vainilla. Gaita. Amb nata muntada. I quan és? És tancat! Té fill. Au. Gelat! Me cago un cony! Hola, ¿me podés poner un vasito de fresa y vainilla, por favor? Qué lindo viejito, ¿no es cierto? Y son irresistibles acá con sus heladitos. Són 4 euros. ¿Qué dice el cambi? Gracias. Ay, no, ¿qué es esto? Concha de la lora, una araña. Ay, no te creo. Sí, una arañita, quedó ahí parada la pelotuda. Em sap greu, s'ha colat una aranya en el gelat. Sí, que és una aranya, sí. Oh, i tant, és la típica aranya catalana. Claro. Ens pot posar una altra terrina, sisplau? Collons, sí que passen gana aquests argentins. Esta no la queremos, tiene una araña. Bueno, ¿y qué? ¿Que tenga una araña? Que no tenéis arañas en Argentina. Es que la araña está encima del helado. Bueno, no va a estar debajo del helado, pobreta. Hoy tanto, ¿qué se cree que es mema la araña? Son muy inteligentes Y esas arañas, sensibles ¿eh? son. Hoy tanto. Mira la pobreta, los 4 hablando de ella y ni se inmuta. Mire. Por favor. Oh, però quina paciència. Exacto, la paciència és bien su virtut. I tant. Bien poc es deu dir, no? A poc ho sé. El que d'aquells no vam aprendre castellà ni amb en Franco. Miri, jo entenc que siguin animalistes, però sisplau, posin-se un altre gelat i el tornem a pagar. Que no volem, esquarto! Y nosotros no queremos una araña en el helado. Bueno, y ella tampoco quiere estar en tu helado. Exacto, que no la veus, que cuando te ha visto se ha quedado garrativada, pobreta. Se ha quedado helada. El susto que habrá tenido cuando la has acercado a tu cara y te ha visto la boca. Con esa piñata que tienes. La concha de tu hermana. A la figa de tu prima, nena. La recontracago a trompadas. La contracargo a trompadas. Ja està, no rompan les pelotes, no rompan les pelotes, Diu els collons, compte tu, argentins, quines calamitats. Tot el dia fotent psicoanàlisi i no poden veure ni una pobra aranya. Au, bé! Ben mirat, ja en som de lletges ses aranyes, Collons, i tant. A mi me fan pensar en sa teu mare. Mira, m'ho has tret de la llenga.
A mi me fan pensar en sa teua. La meua? Oh, peluda amb ses potes llargues i filla de puta. La meua era peluda, però la teua semblava que l'haguessin vomitat. Sí, però no era peluda. Ah, no. Hello, the ice cream you want with aranyi o sense aranyi? Hola, foodies. Estoy en la Barceloneta, que es súper auténtica. Es el barrio donde viven todos los pescadores de Barna con sus cañitas y sus cañas de pescar calamares. Gelat! Me cago en Déu! Uy, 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 uy. Antojito de helado hace super match con viejos natifs super lovelies. Hago un break porque esto es un back to basics. Hasta ahora, foodies. ¡Mua! Hola, volia un ice cream. No en tenim, d'això. Ah, no? I això què és? Gelat. Ah, bueno, sí, volia dir gelat. Quin és el que té més sortida? És de torró. Torró! És de sortida immediata. És menjar-lo i cagar-lo. Ah, doncs millor un de vainilla. Pot ser una bola petita, sispli? Què diu? Sispli. Qui és en Sispli? Deu ser el gos. Bueno, foodies. Momento pecado, carpe diem, memento mori. Me he pedido un scoop de vainilla kilómetro cero, servida por gente que ama su trabajo. Diu que ama su trabajo. Encara em remenaries, collons. Wow. Parental advisory. Mua. Moltes gràcies. Sortireu demà. Perdona, què vols dir que sortirem demà? Nosaltres poc que mos movem d'aquí, eh? Sí, i són 2,40 €, maca. No, dic que sortireu al meu Insta. BCN nyami nyami. Demà us penjo. Que mos penja, diu? Aviam si te menjaria jo de sa figa. És que sou totals, eh? Això sí que és organic content. Al meu reel fareu un push brutal. Que és català, això que parla. No pot ser. Escolta-me, nena, que mos deus 2,40 €. No. Mira, us explico. Si pujo aquest reel, tindreu molta visibilitat. Visibilitat? Però que som invisibles. No, a les meves xarxes socials. Hola, foodies, los viejis os mandan besis. ¡Mua! Per què els hi parla en castellà? Poc entenc res. Bueno, tenéis que probar sus productos locales. Locales, diu. Però si aquest gelat mos el porten de Romania, nena. Que son superhumildes. Ah, mira, quan riu així li fotria una plantofada que la deixaria Quin seca. fart de músculs. Escolta'm, aparato! Deixa de parlar amb fantasmes, que poc que hi ha ningú aquí, me cago en Déu. És que són super lovelies. Uau, triomfareu, eh? Els meus seguidors són superfidels. Escolta'm, avestrussa, poc que els volem, els teus seguidors. El meu avi Andreuet va anar a Cuba a fer fortuna i com que se'l varen creure, se li varen embarcar 10 o 12 seguidors. Doncs a 5 milles varen tocar fondo. Per tenir massa seguidors. Uau! Podeu explicar aquesta història al meu Insta? I podeu parlar en anglès, així tindrà més seguidors. I tu mos pots pagar en català, que així arribarem a final de mes. Ara, És que sou els amos, eh? què fot els pajaritos, No ara? sé què fot, Cago en mira. Déu. Foodies, sabéis que me gusta contar lo bueno, pero también contar lo malo. Estoy heartbroken porque me han explicado que sus abuelos fueron a Cuba y unos piratas los asesinaron. La pirata ets tu, escolta'm, on te vas? muy ¡Vamos, triste. has pagado! Vine aquí, Escolta, pirata. Quiero va, compartirlo va, va. Me cago en con Déu. todos vosotros porque... ¡Vamos, has pagado! ¡Te voy a... Apa, bon apetito. Molto bene, nena. Vinga. Dues menys. Hòstia, quin tros de llobarro. Collons, este jo me'l xinaria. Hey, quería un helado natural, Què vols dir, natural? organic, sin azúcar añadido. Un helado sin azúcar? Ah, un helado sin azúcar és com uns canelons sense bechamel. Quiero un sabor no artificial, auténtico, normal. Normal. Tu tampoc eres normal, fill? Este, ¿de qué es? Este? Ah. De Posidònia. ¿De pussy what? Posidònia de Cadaqués. Això, Posidònia. ¿Sabes los pijos estos que van en aquests yates, que tiran el ancla, me cago en Déu, y cuando la sacan arrossegan un grapado de algas? Pues dis alguien y es Posidònia. 100% natural. Vives más de 100 años y no pierdes la memoria. Ni la trempera. Bueno, això potser no cola, eh? Ah, sí, dona, sí, és mig memo, pobret. Bro, I love it. Esto en California tendrá mucho éxito.
Lo llevo todo. Todo, diu. Au, va, me cago, em diu. Que ara em remenaries. That enough? Posa-li tot. Que és memo, sí. Ja t'ho he dit, és un xingui-xanga. ¿Ustedes no han pensado en jubilarse? Jubilar-se, però si ja estem jubilados, fill. Yeah, pero están trabajando. Podrían estar tranquilamente en casa, ¿no? Ix, tranquil·lament, diu. Este i jo no mos mataríamos juntos. Tant. So, ¿no han pensado en vender este negocio? No. Ah, què dius ara, home? Nosaltres éramos pescadors de Cadaqués. Tu conoces Cadaqués? Salvador Dalí. Sí, nuestro vecino en Portlligat. Él vendía relojes fundidos. I a los pescadores nos fundia el Oi tant, sol. una vida muy dura, això, rai. Cago en Déu, això, rai. Esta parada no la vendríem per res del món, home. Bueno, a veure, porrada. A lo mejor 1 milió d'euros. Si compta't mira, tu, clar. 1.000.000 d'euros, no et fot, me cago en $1 Déu. million. You'd sell me all this for €1 million. Mitad cash, mitad transferencia. ¿Aceptarían? Què ho dius en sèrio? 1 million? You say in serious? In serious? In Syria? Yo compro un negocio, ustedes queden aquí trabajando y así no se matan en casa. Ice cream Posidonia. Bro, I freaking love it. $1 milió d'euros? Hasta sembla que no pugui ser. Però tu saps de coses que podríem fer amb 1 milió d'euros. Com xinar com conills. Però xinar, si no es necessita 1 milió d'euros per xinar. Però que la veríem més feliços. Estàs malalt? Malalt, jo! I tu, que t'has inventat lo de Posidònia quan era gelat de menta. Bé que li ha agradat. Doncs clar, són yanquis, tenen la llengua de suro. Hi, good morning, welcome. Posidonia anti-aging ice cream. Okay, so €7 for the ice cream and €10 for the picture with the local Posidonia fisherman. Catalan fisherman! Oh my God! It's so traditional. Come on. Take me a picture with them. Què és aquest gripau? No ho sé, això és un circo. Okay, it's time to go, honey. Oh, bye. I love your outfit. Next one, come on. Vinga, va. Posidonia. Gelats. Posidonia. Posidònia. Sí. Què diu del xixi? Amores, digueu Posidonia, porfa. Sí, que hem d'estar tot el matí dient Posidònia, maca. Escolta, a mi no s'escriu així Posidònia, Ja, bueno, però és que queda com super cute i vosaltres esteu super cookies, ¿vale? Jason! Yeah. Jason, vine. ¿Por qué le has puesto un barret de mexicano si aquí nosaltres portem barretina? You guys look so great. ¡Ole! No, que nosotros nos vestimos como nos sale de la figa, ¿ok, McKay? Han firmado el contrato, ¿eh? El look local es este, ¿ok, McKay? Collons, que se mos pixen a sobre, ara. Ei, tu, bèstia bruta, què fots? Que tienes un ocupa? No, es la ducha del Bruce. Todo en reglo. Paga 2.000 euros por un chalet adosado con vistas al mar. Ruth, your brunch. Oh, thanks, honey. Dude, fucking love Barcelona. So cheap. I know, right? Come with me. Quick. Molt bé. Okay, smile. 1, 2. Posidònia. Ix, què és això? Lídia, jo poc que tinc res. Estic més pelat que una grota el mes de juny. Aquest anell te l'he fet amb l'espina d'un mero. Però jo t'estimi, me cago en Déu, t'estimi més que la sal en Mart. I jo te volia preguntar si per casualitat tu te volies casar amb mi. Ai, Noé, el meu pare diu que m'he de casar amb algú que tingui quartos, però a mi no em mana ningú. Anem. Què vols dir, anem, si hem signat un contracte? El contracte me'l passi per sa figa.
Que et fotes, Lídia, me cago en Déu. Oli, on aneu? Que encara queden moltes fotos per fer, Mira, home, ja. Encara em remenaríeu els collons. We got business here! Aparato.